Benvinguts al canal d'Estimem els Arbres. Avui parlarem del noguer. Origen i ubicació. El noguer comú, o la noguera, sembla originari dels Balcans, des de Grècia cap a l'est de les zones temperades càlides fins a la Xina i el Japó. Els romans importaven noguers de Grècia cap al seu imperi fa més de 2.000 anys. De nogueres arreu del món n'hi ha una vintena de classes. Una de les que més s'ha introduït als vivers és el noguer negre americà. Té una fusta més negra i també de molt bona qualitat. El seu hàbitat habitual és per sota dels 1.000 metres i en les zones rurals se'n poden trobar als marges dels camins i els camps. A casa nostra, jo recordo molt bé a finals dels anys 40, anant a recollir junt amb el meu pare nous dels arbres de la carretera de Granollers, des de l'entrada de la Garriga fins gairebé al pas nivell amb el tren. Era tot un seguit de nogueres a banda i banda. Naturalment eren altres temps. Tenies temps de batre-les, recollir-les, embossar-les i escombrar les peloies. Tot això sense que passés cap vehicle. Quina tranquil·litat! Tot això passava a la tardor, amb un fred de 1.000 dimonis, i amb les orelles ben tapades perquè no apareguessin els maleïts panellons. Bé, característiques. La noguera és un arbre que pot arribar dels 12 als 18, als 20 metres d'alçada, amb un tronc robust i de capçada molt ampla. La seva escorça és de color gris blanquinós. Inicialment es llisa i es clivella quan el tronc es fa gruixut. Les fulles són grans de color verd clar. Floreix durant els mesos d'abril i maig. El fruit és una drupa verda que dins té la nou. Té una closca que protegeix la llavor del seu interior. D'aquesta closca se n'extreu la nogalina, un colorant natural que és utilitzat també en fusteria per tenyir de color marró fosc. És un arbre que pot viure en diferents terres amb bon drenatge. Les nous són molt apreciades com a fruits secs i el fruit verd és un dels ingredients principals per elaborar el licor de la ratafia. Es recullen a la tardor. En quant a la producció mundial de les nous, es calcula més d'1 milió de tones anuals en el món, més de 20.000 a la península Ibèrica. Per tothom és coneguda les seves propietats curatives. A més de cuidar el bon estat del cor, prevenen l'aparició de moltes malalties. Bé, parlem de la fusta. La fusta de la noguera, o el noguer, és una de les més apreciades. Els ebenistes europeus del Renaixement l'empraven per fer les seves millors obres. La del nostre país és dura i homogènia de color bru grisenc amb vetes negres, més variable que l'americà. La seva fusta cal assecar-la lentament, almenys fins a 6 anys, però una vegada seca és molt estable. No es recomana forçar el secatge. En l'actualitat és una de les més apreciades, sobretot pels seus colors i tonalitats. Sempre per ebenisteria de luxe, mobiliari amb fusta massissa, fabricació d'articles torrejats, per culates de revòlver i escopetes, així com per pianos de gran qualitat. De la soca de l'arrel es fan valuoses xapes adornades amb artístics dibuixos. Per aquesta raó, les nogueres no es tallen arran de sol, sinó que s'arrenquen amb les arrels. L'escorça s'utilitza per adobs per tenyir. Compte, es creu popularment que les nogueres atreuen els llamps, motiu pel qual no es recomana refugiar-s'hi durant les tempestes. Bé, sobretot, cuidem els arbres de la mateixa manera que ells ens cuiden a nosaltres. Salut! Al proper arbre parlarem del pi pinyer. A reveure!